Un petit homenatge a Anna Raspall, que va morir el 4 de desembre del 13, o sigui, pràcticament ara fa 10 anys. Joana. El poema és Bon dia, poesia. Bon dia, cel. Bon dia, terra. Bon dia, mar. Bon dia, sol. Bon dia, vent. Bon dia, vela. Bon dia, ocell. Bon dia, flor. Bon dia, tu. Bon dia, jo. Bon dia, dia.